Ciutat de la Justícia de València, Ampa Caballero, màxima expectació per saber si avui declararà Rafael Blasco. Moltíssima expectació, però sembla que encara haurem d'esperar almenys mitja hora per saber si finalment declararà avui en el juí del cas Cooperació Blasco, que ha arribat, com saben, i no ha fet declaracions. I és que abans d'arrencar el juí, el tribunal ha decidit fer un recés d'una hora per tal de que la Fiscalia signe els acords amb els acusats. Recordem que el Ministeri Fiscal havia palaurat preacords amb 16 dels 24 acusats, entre ells Rafael Blasco, l'exconseller, amb qui hauria pactat i reconeixement dels fets a canvi d'una rebaixa de la pena de presó de 16 a 3 anys i mig de presó i l'entrega de 2 propietats per a fer front a les responsabilitats civils per estos fets. Ampa, quina és l'última hora? Ha declarat Rafael Blasco o encara no? Encara no, perquè ha sigut aproximadament a les 11:20 quan s'ha reprès este juí després d'aquest recés que ha demanat la Fiscalia per tal de que se signaren aquests acords entre el Ministeri i la resta d'acusats. Acaba d'iniciar-se, en aquests moments està compareguent el fiscal i posant damunt la taula els acords totals al que ha arribat la Fiscalia i també les 2 altres acusacions. Recordem l'advocacia de la Generalitat Valenciana i també la coordinadora valenciana d'ONGs. Doncs bé, en este punt són 5 els acusats, 5 de 24, els que han arribat a un acord total i els noms són Carlos Andrés Chus, Rosa María Castelo, Albert Pampín, Luis Freire i José Boyaín. Estos en estos moments estan alçant-se, compareguent davant del tribunal i reconeixent els fets i per tant aquest acord que s'alliberaria des de juí oral que ha començat ara i que està previst en el que declare Rafael Blasco, l'exconseller, però haurem d'esperar que finalitzi esta presentació dels acords per part de la Fiscalia per tal de saber si escoltarem les declaracions de Rafael Blasco. El que ha fet Rafael Blasco no és declarar com a tal en el juí oral perquè encara no ha començat, podríem dir, sinó que el que ha fet és reconèixer els fets, l'acord concretament que ha signat amb la Fiscalia. I aquest acord per qual reconeix els fets i per tant s'apropa a aquesta pena de presó dels 16 anys als 3 anys i mig i a aquest intercanvi per béns per tal de fer front a la responsabilitat civil. Per tant, encara podríem dir que no ha declarat, però sí ha reconegut els fets. Per tant, la imatge del dia és a Rafael Blasco sentat davant del tribunal reconeguent que sí, que es van desviar fons de la cooperació. Estes són les seues paraules. ¿Conoce el escrito que acaban de presentar firmado por usted, el Ministerio Fiscal y su letrado? Sí. ¿Lo ratifica? Sí. ¿Está conforme con los hechos que se recogen en el mismo? Sí. Que se le imputan en ese escrito. ¿Y con las posibles penas que le solicita para usted el Ministerio Fiscal? Sí. Penes de presó del Ministeri Fiscal que demana 3 anys i mig, recordem, i que fa front a responsabilitat civil a través de 2 propietats. Doncs bé, per valorar sobretot aquesta imatge que parlaven David Jaén de sentar-se ja Blasco davant del tribunal, tenim a Daniel Jaén, que és portaveu de la Coordinadora Valenciana de les ONGs. Quina valoració feu d'esta imatge tan esperada, no entenc? Bueno, Rafael Blasco ya fue condenado en la primera pieza, que se juzgó hace unos años, y bueno, ahora ha reconocido los hechos. Muy bien por reconocer los hechos, pero la Coordinadora Valenciana de ONGs, como no puede ser de otra manera, no está de acuerdo con el acuerdo firmado de lo que conocemos de él, porque realmente no hemos visto el papel, pero sí que de lo que nos han transmitido no podemos estar de acuerdo porque la Coordinadora hace 7 años, las ONGs, por unanimidad, decidieron que nos presionáramos como acusación popular con 3 objetivos. Que poner a disposición nuestro conocimiento para que el proceso judicial hubiera justicia efectiva sin ningún tipo de impunidad para los responsables, según los hechos que son muy graves. En segundo lugar, que se restituyeran todos los fondos defraudados, robados a la cooperación internacional. Y en tercer lugar, defender la dignidad de la cooperación. Como consideramos que estos 3 objetivos no se han cumplido en el caso de Rafael Blasco y otros acusados con los cuales la Fiscalía y la Generalitat en algún caso ha firmado un acuerdo, pues no podemos firmarlos. No podeu firmar aquest acord, però en qualsevol cas podríeu firmar alguno o cap. No hi ha possibilitat d'acord per part de l'acusació popular. Nosotros nunca hemos estado en contra de firmar ningún tipo de acuerdo que cumpla estos 3 objetivos que te he comentado. De hecho, hemos firmado hay un acuerdo con 5 acusados, que son empresarios, que consideramos que sí que se dan las circunstancias que te he comentado de reparación del daño efectiva, de que las penas no se han rebajado a un nivel que nos parece que no es aceptable. Entonces, en ese caso hemos firmado con 5 acusados que reconocen los hechos, pero sobre el resto no se dan las condiciones, con lo cual no podemos firmar. I en el cas de Blasco, què seria necessari per a reparar el dany? Tornar tots els diners? Estem parlant d'una quantitat concreta? Què demaneu?
no solo se reparar el daño, también la pena a la que desde la Fiscalía se le quiere rebajar a 3 años y medio nos parece inaceptable. No solamente es el tema económico de lo que hayan defraudado a través de la responsabilidad civil, también hay una reparación a través de lo que se llama daños morales, que de esto nos está hablando tanto, y por otro lado, las penas, como te decía, nos parecen insuficientes, con lo cual no podemos firmar. Doncs molt bé, estarem pendents de com continua aquest juí que està ara mateix celebrant-se. Han passat per davant del tribunal els 7 acusats que han arribat a un acord només amb la Fiscalia i estaven presentant aquest reconeixement dels fets. Per tant, pot ser que d'un moment a un altre, estarem pendents, Blasco comence a declarar perquè s'obrirà definitivament el juí oral per esta causa, pel cas Cooperació. Què és el que ha passat dins la sala? Doncs ja hem vist aquesta imatge tan esperada. S'ha sentat de nou Rafael Blasco davant del tribunal, però ho ha fet per a negar-se a declarar. Ha dit que s'acollís a aquest dret que té a no declarar i aquestes han sigut les seues paraules. ¿Piensa usted declarar? No, quiero acogerme al derecho a no A declarar. no declarar. Muy bien. I és que no ha sigut l'únic. Després d'ell hem vist un degoteig d'acusats que s'han negat a declarar. Han dit que ells no volien declarar en es de juí. Ho han fet els principals acusats junt a Rafael Blasco. Estem parlant d'Augusto César Tauroni i també de Marc Llinares, el que fora exmadreta de l'exconseller Blasco. Doncs bé, tots ells s'han acollit a no declarar i també gran part dels acusats. De fet, en aquests moments, la Fiscalia, el tribunal, està passant per davant d'aquest tribunal a tots els acusats per saber qui vol i qui no vol declarar en este juí, i aquells que vulguin se'ls prendrà declaració a partir de la pròxima setmana. Dilluns es reprendrà este juí només amb les declaracions d'aquells acusats que sí que vulguin contestar a les preguntes de l'acusació i de la Fiscalia. Gràcies, Ampa, per acostar-nos esta última hora en directe.